Patricia Carrión. Soc d'aquí Sant Feliu, nascuda aquí Sant Feliu i tinc 61 anys. A mi l'ordinadors sempre m'havia cridat l'atenció. Llavors vaig informar, vaig estar mirant i vaig venir a parar al telecentre. Llavors em vaig trobar amb l'Alfons, vaig començar amb l'Alfons i d'un bon principi vam tenir molta química, ell i jo, i em va ensenyar molt bé i encara continuo venint, o sigui que fa 2 anys i la cua que porto. Bueno, soc l'Alfons Expositor, soc el dinamitzador del telecentre Falguera i estic aquí tot el dia, bueno, tant fent formacions com atenent l'accés lliure, la gent es ve a connectar a internet o a fer les seves coses. Jo sóc el que m'encarrego una mica doncs, de resoldre dubtes, de fer una mica de pont, no?, entre les noves tecnologies i la persona, que de vegades no s'avenen gaire bé. Doncs al telecentre fem sobretot dos tipus d'activitats. La formació, tant a la gent, diguem, la ciutadania de carrer, el que es vindria a dir alfabetització digital, és una paraula una mica lletja. Bueno, el que fem és, sobretot, intentar que la gent perdi una mica la por a les noves tecnologies i ensenyar-los que tenen més a guanyar que no l'esforç que han de fer per aprendre doncs, a fer servir l'ordinador, internet o algunes aplicacions que poden haver avui dia. I em ve una imatge al cap d'una de les primeres vegades que vaig entrar al metro a Barcelona. Una senyora gran, vestida de negre, que es veia molt bé que venia d'un poble, es va posar davant de les escales mecàniques i es va negar a pujar per les escales mecàniques. I van fer por. Em dic Salvador Paricio, visc a Sant Feliu des de fa molts anys i tinc una petita empresa radicada aquí a Sant Feliu que es dedica a fer formació virtual. Avui en dia puc gairebé enviar un correu electrònic a 500 milions de persones. Aquest canvi s'ha produït en poc més de 15 anys i això no s'assimila amb facilitat. Aleshores, aquesta velocitat que nosaltres portem fa que cada cop és com l'univers en expansió, no? Tots hem sortit del mateix lloc, però els que estan més lluny de nosaltres cada cop estan més lluny, no? I per tant, cada cop ens anem eixamplant més i aquest és un problema que està sorgint i cal un plantejament polític molt, molt ferm i a més molt, molt ben raonat per intentar solucionar això. Jo crec que la primera, que és força comú, és poder entrar en aquest món des d'una vessant potser més tecnològica, des d'una vessant de programació, des d'una vessant d'interessar-te veritablement com funcionen, diguem, les noves tecnologies, i a partir d'aquí doncs, a poc a poc vas entrant, les vas entenent, i el que és més important és, en el moment que tu acabes entenent la tecnologia, també acabes entenent per què poden servir, perquè hi ha un cert divorci, no?, entre l'evolució del que són les noves tecnologies i els veritables, potser, interessos dels seus usuaris. No hi ha escletxa digital per culpa de la tecnologia. Estem en un telecentre. Tothom pot tenir accés a internet en aquests moments. El grau de penetració d'internet és molt alt. Hi ha una gran preocupació per part de les administracions a culturitzar i alfabetitzar la població perquè ho puguin conèixer. L'escletxa no és tan tecnològica com cultural, d'educació. Per què necessito aquests nous canals de comunicació amb l'administració? Per què he d'utilitzar internet? L'escletxa que pot existir a Xina és molt diferent de l'escletxa que pot existir aquí. És a dir, aquí hi ha uns components que hauríem potser de valorar. No, parlem del nostre país, no?, de l'Europa, de les regions, no?, com a primer món, l'escletxa en aquest moment que hem de salvar i que aquí hi ha unes iniciatives molt interessants, que és la d'alfabetització cultural, és salvar aquest, no només educació, no només aprendre noves tecnologies, sinó entendre-les, entendre el per què poden servir, quins nous mons m'estan proposant aquestes noves tecnologies. És a dir, no intentem alfabetitzar perquè sí, sinó intentem alfabetitzar per alguna cosa, no? Aquesta també podria ser una eina molt important dintre, diguem-ne, d'aquesta estratègia d'alfabetització, que no m'acaba d'agradar la paraula perquè és més que alfabetitzar. Sembla que alfabetitzar és com donar la primària a la ciutadania. No, jo crec que els hauríem de començar a posar ja dintre del batxillerat i, per què no, d'una carrera universitària en el món de les noves tecnologies. Bueno, el meu nom és Mario Daván. Fa molt temps que ja vaig estudiar ciències físiques. De fet, no,
no he pogut exercir mai. I ja pràcticament des del principi em vaig començar a dedicar a lo que en aquell moment es deia informàtica i que ara pues, queda molt millor dir que et dediques a noves tecnologies. No? Actualment treballo a una empresa multinacional, bàsicament implantant sistemes d'informació, noves tecnologies i tecnologies de la informació i comunicació. Seria molt interessant que la gent que no té accés tingués, sobretot per la quantitat d'informació i formació que rebrim, no? Perquè ara, diguéssim, hi ha molta gent que potser no sap llaurar un camp doncs perquè no ho sap, no? O no sap llegir i escriure doncs perquè ningú els ha ensenyat. I, en canvi, amb les noves tecnologies doncs tindrien un lloc, una enciclopèdia gegant que cada dia creix moltíssim, no? De la qual podien treure informació, no? I és una llàstima, però clar, hi ha masses barreres. Mira, jo sóc Eduard Amigó i sóc nascut a Sant Feliu i vaig crear la meva empresa d'informàtica a l'any 99, just quan estava a punt d'acabar la carrera d'informàtica. A mi em preocupen dos tipus de fractures digitals diferents. Per una banda, evidentment, la gent que no té un accés a les tecnologies, a la informació. Una segona fractura social que jo crec que sí que ens està passant més factura a la nostra societat és una fractura per edat. La gent que avui en dia mana i que dirigeix empreses no està acostumada a un món on tot és públic, un món on totes les seves decisions poden ser escrutades per l'ull de les persones i ens està lastrant, jo trobo que està lastrant el desenvolupament de la nostra societat. Jo sóc el Josep Rivera i treballo a la Universitat Oberta de Catalunya. Treballo al Departament de Tecnologia Educativa des de fa 10 anys. Allà vaig entrar quan va començar la UOC a treballar i en aquell moment era una universitat molt innovadora. Les tecnologies són molt significatives quan s'apropen al dia a dia de la gent i a la passió de la gent. Més enllà d'això no pots obligar ningú a veure internet si és que no hi trobarà res interessant. Però sí que són un potenciador de les emocions així positives que tots tenim. La veritat és que jo he trobat un lloc fantàstic. Sí, m'agrada molt. Mira, el tema de la tecnologia és molt senzill. Per als discapacitats, les persones amb discapacitat, el drama que tenen, sobretot els que tenen discapacitats visuals, és el tema de l'accessibilitat. En el tema de les noves tecnologies, si no és accessible aquest tema, és molt complicat que puguin acostar-s'hi persones d'aquest tipus. Ara, des del punt de vista del meu ofici, d'escriptor, etc., se'ns fan imprescindible, necessària, perquè ens faciliten molt les coses. Em dic Agustí Vilà, soc veí d'aquest poble i soc escriptor. Mira, el tema és ben senzill. Tu has d'entendre que el 10% d'una societat urbanitzada, qualsevol, pot ser l'espanyola, la catalana o la xinesa, tenen un 10% de discapacitat. Conegudes, reconegudes o sense ser la... Més o menys la cosa va per aquí. Mira, Juan Carlos Calderón era jefe donde vivo. Nos informaron de que hacía un cursillo de informática y aprendimos hacer nuestro propio blog. Vulguem o no vulguem, un discapacitat s'ha d'integrar. És ell el que s'ha d'integrar. Amb totes les dificultats que tingui. I això costa. I això, d'això es tracta, que la gent, diguem, discapacitada pugui ser el més autònom possible. I en aquest sentit és un exemple. I dic això com l'altre. L'una és voluntària perquè poden ajudar perquè algú t'exigeix, l'altra és obrella perquè pots llegir sol. I les noves tecnologies són un suport més perquè nosaltres ens sentim menys marginats en aquest món. El ordenador es una máquina que no tiene de todo y le tienes que exprimir un poco. Y gracias a esto estoy aprendiendo a leer y a escribir con el ordenador. Bueno, yo me llamo Francisca Ross, para los amigos Paqui,
y vivo en el Paseo Los Pinos número 2, en una residencia de minusválidos. Yo ahora soy una auténtica persona, una persona como tiene que ser. Yo me presento a cualquier lado y te digo, mira, me pones cualquier cosa en el ordenador y te lo saco. Y el ordenador para mí es salir al exterior. Salir al exterior, que la gente me conozca. Aquí a Sant Feliu el tema de la escletxa digital s'està resolent, trobo, bastant, però és l'Ajuntament qui està liderant això, i de fet l'Ateneu sempre ha intervingut quan la societat no quan hi havia un buit que algú no cobria, l'administració no cobria, no? En aquest cas trobem que l'Ajuntament actualment ho està fent i ho està fent molt bé. Em dic Joan Díez, sóc el president de l'Ateneu Sant Feliuent, és una entitat de més de 125 anys d'història aquí a Sant Feliu. És una entitat que la seva tradició està sempre molt lligada a l'ensenyament. L'any 96 ja l'Ateneu ja va detectar, quan el boom d'internet, que hi hauria gent que es quedaria enrere en l'accés a les noves tecnologies, i va ser la primera entitat que de fet va crear tallers i una aula per tal d'ensenyar a la gent a navegar per internet i l'ús d'internet. No? Nosaltres fa 2 anys vam fer un curs allà a l'Ateneu, bàsic, perquè la gent accedís a internet, i l'altre dia em van explicar de 2 casos, de 2 persones que havien estat en aquests cursos, 2 persones grans, més de 60 anys, que ara estan matriculades a la UOC. I és un cas genial per mi, o sigui, i no serà el mateix cas per tothom, però sí que coneixo molta gent aquí a Sant Feliu, i fins i tot gent que de diferents àmbits professionals que no tenien cap interès en les noves tecnologies i que m'ha sorprès veure-les en el telecentre d'aquí de l'Ajuntament del Palau Falguera. No? És com tu, que d'una manera o altra tu fas una feina aquí de pedagogia, de didàctica, per a la gent que necessita introduir-se en aquest món de les tecnologies. No és un alfabet que tu l'ensenyes en una escola i tothom... No, és que hi ha gent que té dificultats per accedir a aquest alfabet. I les noves tecnologies també són un nou alfabet. Doncs jo sóc Sergio Méndez i sóc docent de la Casa d'Oficis de Noves Tecnologies de Sant Feliu, en concret del mòdul de dinamitzadors digitals. Doncs principalment sortides laborals de dinamitzador, no? Acabant en equipaments de suport o de difusió de noves tecnologies, com pot ser un telecentre, un punt òmnia, també pot acabar en el món associatiu, sobretot doncs, això, no, portant a terme tasques de comunicació online, per exemple, no? Fent-se càrrec del disseny o de l'administració de portals d'internet, d'intranets, creació de continguts digitals, no? Edició de vídeo, edició d'imatge, i després, per exemple, se m'acut doncs, a veure tot el camp del que és el tercer sector, no? Ajudes a ONGs, entitats sense ànim de lucre. Et dic Roser, soc empresària, tinc una botiga d'informàtica. La gent que ve per primera vegada a la botiga o que ve buscant com connectar-se a internet, com saber, com poder parlar amb la seva família de fora, com poder fer amics, a vegades no tenen gaire idea de lo que necessiten ni de lo que volen. Hi ha gent de tot. Ens hem trobat molt, s'estem trobant molt a gent jubilada. Gent jubilada que comença a tindre ganes de saber i ganes d'iniciar-se en la informàtica. Mira, hi ha un cas d'una típica iaia que el dia de Reis li va regalar un ordinador i no tenia ni idea. I va començar a vindre el després de vacances per dir-nos, m'ajudareu en tot, perquè és que no he tocat mai res. M'ha regalat l'ordinador i no sé què fer. I de fet, bueno, li van informar, li van estar assessorant i la van remetir cap als cursos que té l'Ajuntament a Can Mallines o al Palau Falguera. Jo trobo a faltar una manca de col·laboració
o una manca de l'Ajuntament mateix que ens hi faci una reunió per trobar-se. Jo personalment no conec gaire bé a ningú que tingui una empresa informàtica a Sant Feliu. A vegades aniria bé per col·laborar en moltes coses. Personalment, les noves tecnologies les vaig començar a la meva feina, per necessitats, com tots. I després una mica també per demanda dels meus fills. Els nens que venen ara de les escoles venen amb molta informàtica pressa. A vegades te sorprèn saber que un nen de 8 i 9 anys domina el PowerPoint millor que jo. Hi ha molta gent que és molt reàcia encara, no? Per això jo sempre dic que tenim que esperar un parell o tres de generacions. Possiblement els meus fills, internet, per ells hagi estat tota la vida, com per mi la televisió, no? Quan arribi aquest punt, tota aquesta evolució que estem parlant i fins a on arribarà i tal, és que jo penso que tenim que anar dia a dia i anar veient com va tot, no? Però sí que crec que es mereix una pausa i que tothom penséssim una mica, fins i tot la gent que mana, cap a on anem, no? Perquè tothom tira cap a un cantó i no sabem gaire bé cap a on anem, no? Un dia vaig, en una conferència vaig sentir que deia una persona entesa amb el tema que deia que internet és un gran negoci que encara no s'ha descobert on està el negoci, no? I em va sorprendre perquè té molta raó. Vull dir, va haver-hi un gran boom amb el tema d'internet, amb els grans portals, es van pagar autèntiques bogeries, ara estan que si comprem YouTube, que si comprem no sé què, que això no està a l'abast dels mortals. Però on està el negoci d'internet? El meu nom és Miquel Puertas i jo estic en una empresa que es diu Pacte i Creatiu, que portem jo i mon germà i som unes 7 o 8 persones treballant allà, que es dediquem al món del disseny gràfic i al món d'internet. Jo soy de la provincia de Cáceres, estoy aquí 52 años, en San Feliu, soy Dionisio Vecino, costumero. A mí me impulsó a venir porque ya retirado tenía tiempo y como quiero morirme sabiendo, pues vale la pena aprender. Es muy interesante y muy largo el de ordenador, pues no cabe duda, porque una persona como yo que no ha estudiado, pues claro, está un poco más difícil, porque tengo un nieto de 11 años que lo maneja y mi hija también, ¿no? Y yo me quedo bastante atrás. Me llamó una sobrina y me dijo, Tito, que te hemos visto en el internet. Digo, pues no lo sabía. Ahora ya mi hija me ve también, porque tiene. Y ya lo ponen. Este hombre expresa lo que siente y es un poeta del pueblo. Fíjate que me ponen poeta del pueblo. Yo sé que soy un poeta barato, porque lo que escribo no va a llegar muy lejos. Pero intervengo pues para decir lo que siento y eso le cae bien al cuerpo. Les noves tecnologies que a vegades són un canal més important, prenen una rellevància molt més gran. No és l'any 96 en què ens connectem pel mòdem amb velocitats molt lentes i carregar una pàgina és cosa de minut o dos. Avui en dia tenim les noves tecnologies per tot arreu, tenim la wifi que ens envolta. De seguida, si mirem un programa de televisió, doncs ens inclouran vídeos que han agafat d'internet. El correu electrònic ja el mirem més o rebem més informació per correu electrònic que per correu normal. I els vespres per comunicar-nos amb els nostres amics ja no estan al telèfon, sinó un messenger o qualsevol programa de missatgeria. Ja no ens escrivim tant cartes, publiquem els nostres blogs i els nostres amics i familiars estan al tanto del que fem. Poden tenir accés directe a les nostres fotografies per saber doncs, com estem, què és el que estem fent, quins jocs hem visitat. I realment ens trobem a una... El que era abans la plaça del poble, que baixaves i trobaves a la plaça, ara això ja passa de forma virtual, sense sortir del menjador de casa. Ja estàs al tanto de tant de la gent com que s'ha presentat a la plaça com de la gent que no. Doncs el meu nom és Jordi Roure i sóc analista web a atrapalo.com. La meva feina bàsicament consisteix en veure les visites que rep una web, analitzar d'on venen, analitzar per on van i d'aquesta manera doncs, intentar millorar la web de cara que sigui més fàcil d'utilitzar i que de cara a l'usuari doncs, sigui més fàcil per aconseguir els objectius que vol aconseguir. Moltes vegades una persona que aprèn doncs, té una mica de por, no? Allò de, em surt un missatge d'error i diu, ai, què faig ara?
ei, calma, l'ordinador t'està parlant, t'està dient una cosa, t'està dient, et falta això. No tinguis por, estigues obert, accepta coses noves i així no hi haurà cap problema. Sobretot, perdre la por. Gairebé tots busquen el mateix a internet. Saber, per preparar un viatge, abans anaves a una agència i t'ho preparaves i prou. Ara busques excursions, sortides, on és, què tinc que fer... Visites el país o la ciutat per internet i després ja la visites en viu. La veritat és que et dona moltes eines. Si tens familiars fora, si tens amics, per internet estàs sempre connectat. Doncs jo sóc Rosa Maria Xaus, d'aquí de la botiga Betriu, que molts proveïdors em diuen que m'enviaran les tarifes per e-mail i tu et quedes que no saps ni què dir. I bueno, em vaig apuntar en el curset que ha fet l'Alfons, molt bé, ens ha agradat molt. I ara he descobert un món nou, doncs cada dia rebo els correus dels amics i a partir d'ara doncs, el que faré és informatitzar aquí la botiga. De mica en mica, no cal córrer. I bueno, ja vull entrar en el portal de Sant Feliu, cosa que quan van venir a oferir-m'ho doncs vaig dir que no m'interessava, no volia saber-ne res. Doncs ara sí, ara ja m'interessa doncs, entrar-hi. Jo busco, miro i m'entretenc molt en conèixer coses que mai hagués pensat doncs, que podia accedir a tantes coses. Sí que ho sentia, però viure-ho és una altra cosa. Són molts avantatges i cada dia en som més, també. Un dels avantatges de la web és que, com que és un element viu, cada dia es va modificant i van sortint noves aplicacions i nous usos doncs, que de cada ciutadà de peu de carrer els hi poden suposar molts avantatges. Curset em sembla que ha durat 12 classes, entre 10 i 12 ara, no ho sé, d'una hora diària, molt curt. Això sí que us haig de dir. A mi se m'ha fet curt i jo li deia a l'Alfons, home, per què no ens en montes un altre? I em deia, no, és que ara el que necessites és pair tot el que t'he explicat. Tu posar-te a l'ordinador i si t'equivoques, t'equivoques i anar entrant, sortint, creant carpetes i fent el que ens han ensenyat, perquè, esclar, si t'ensenyen i no practiques, se t'oblida. I, bueno, doncs no dic que no em faci més cursets, eh? Jo penso que sí, que tinc ganes de fer més cursets. L'acollida que tinc aquí, em sento super acollida, super carinyós. Totes les persones que estem, normalment som d'aquí al poble, ens coneixem, però encara que hi hagi hagut algunes, que també n'hi ha moltes que són de fora, ens sentim bé, fem un grup maco. Els grups que he tingut, totes les vegades que he vingut, ha sigut bé, una cosa que estic esperant el dilluns i el dimecres, que era el meu horari, amb l'alegria de poder venir a Telecentre. El internet para mí supone hablar con el mundo. Desde donde estoy, desde mi residencia, sin moverte de la casa. Hablar con el mundo y que el mundo te conozca, entre comillas. És un món nou. Aparta'm les cortines per poder observar una altra realitat. La persona que encara no ha començat, que no sap si ficar-se o no ficar-se en aquest món, jo només li diria una cosa. Primera, que s'apropi a una sala d'aquestes, biblioteques, Palau Falguera, Can Mellinats, una de les sales que estan obertes, que ells poden començar a mirar i a treballar i que ho provin. Trobaran coses meravelloses, que intentin, que s'informin i que ho provin, que jo crec que tindran totes les portes obertes de tot arreu i podran arribar no només a la gent de Sant Feliu, sinó a la gent de tot el món. Now